El complex esportiu de Tortosa, el WIN, ja fa 2 mesos que va obrir les seves portes. Ho va fer amb 350 abonats i ara mateix són 1.650. També s'han incrementat les activitats i les franges horàries, un augment que denota la bona acollida que les instal·lacions esportives han tingut entre els tortosins i ebrencs. Vam començar en 300 i escaig, uns 350 abonats. A dia d'avui podem dir que tenim 1.650 abonats, per tant, molt satisfets de l'acollida que ha tingut dintre de Tortosa i Terres de l'Ebre en esta instal·lació. Sabeu que havíem fet una aposta important per aquest complex. Avui en dia s'està executant la segona i última fase del projecte, unes obres que es preveuen que s'acabin el mes d'abril, aproximadament, i que enllestiran les pistes de pàdel, més vestuaris i la zona d'espa. A dia d'avui s'està executant aquesta segona fase, amb la qual podrem tindre més oferta encara d'instal·lació esportiva, perquè també hi vindran les pistes de pàdel i més vestuaris i la zona wellness. Per tant, confiem que encara tinguem més gent que s'uneixi a l'equip del WIN i, per tant, molt contents del fet de que la gent hagi confiat i que estiguen en tan bé les activitats que s'hi presten, fet que fa que des del passat dilluns s'hagin incrementat el nombre d'activitats i franges horàries també. Des del consistori destaquen que esperen que al llarg del temps s'uneixi més gent a l'equip WIN, ja que ha sigut una de les apostes més importants del govern.